Som aquí, fent camí per salvar tot el món. Si lluitem de valent, vencerem segur. Som aquí i el destí canviarà a partir d'avui. El mar farem fugir. Per tu lluitarem. Cridant si vindrem. El món salvarem. Mai no ens rendirem. L'atac dels zombis. I doncs, com ha anat el teu examen d'italià? No he estat capaç de posar dues paraules juntes. Sei veramente nulo in italiano, il mio caro Jeremy. Què? Vol dir que ets un negat en italià, estimat Jeremy. Ho veus? No puc entendre ni això. Sí, què n'opines de la decisió del teu pare de fer un intercanvi amb un col·legi anglès? Als nostres lectors els interessa. Ai, mira, estimada Milly, el vostre diari no n'ha tingut mai cap de lector. I a més, al col·legi ningú n'ha de fer res del que opini jo, entesos? Per això no pateixis, per opinar cal tenir cervell. I per fer-se el graciós també. Ha mossegat la llengua. És estúpida, no la suporto! Tranquil·la, no ets l'única. No és veritat, això, t'equivoques. Jo no ho he dit mai que el teu gos sigui burro, entesos? Has dit que tenia el cap ple de serradures. És veritat, no sap ni anar a buscar un pal quan li tires. Ni tu tampoc, també hi tens serradures? Mongetes tendres a raviolis. Mira! Què hi fa el kiwi aquí? Oh! Si en Jim el veu, a l'Ot li caurà el pèl. El portaré a l'habitació. D'acord, jo t'espero a les dutxes. Au, gosset, anem, kiwi. Si no vols el púding de xocolata, me'l dones? Au, va, si ja te n'has menjat 3, no? Sí, però l'Ot és com els remugants. Té més d'un estómac. Per poder-vos cruspir millor. La Tamilla m'ha atacat! Feia una cara horrible i els ulls... Tenia els ulls de color blanc! Eren horribles! Semblaven els ulls del doctor Schrank! Qui és el doctor Schrank? És el metge psicòpata de l'Hospital dels Horrors. Això sembla cosa del Xana, oi? Iniciaré el superescàner. Tranquil·la, no t'ho agafis així. Segur que t'ho has imaginat. No m'ho he imaginat! Ha passat de debò! Hi ha una torre activada. Anem a la fàbrica, doncs. Sí, aviso la llum. Digues, Ulrich. Sí, d'acord. Molt bé, sí. Tranquil, no pateixis. Qui t'ha trucat? L'Ulrich? El teu noviet estimat? Hiroki, com t'ho he de dir perquè ho entenguis d'una vegada? L'Ulrich no ho és, el meu nòvio. La Yumi té nòvio, la Yumi té nòvio, la Yumi té nòvio. Hiroki, prou Ets ja. insuportable, em sents? Me'n vaig a dormir. Bona nit.
cosa comença a ser greu, ja. Sí, vés a buscar el teu pare, sisplau. Nosaltres t'acompanyem. Ei, Jim, a la Mili Soloviev no sé què li ha agafat. Sí, torna aquí! Ens trobarem a la fàbrica! Allà, mireu! Serà qüestió de tocar el dos d'aquí! Ei, què passa allà fora? Res! Només que ens ataquen uns zombis. Zom? Oh! Que algú em salvi! Au, fora d'aquí, cares brutes! Va, marxem. Mireu! Ho veieu com és veritat? No somiava! Tornaran. Segur que només han anat a buscar reforços. El problema amb els morts vivents és que no els pots matar, perquè ja són morts, que guai, oi? Sí, un munt de zombis. No li prenga el pèl. Escolti. Sí, zombis, sí, els que surten de les tombes. Espero que a l'Ulric no li hagi passat res. No pateixis, ja deu ser la fàbrica a hores d'ara, que és on hauríem de ser nosaltres, per cert. Ei, on us penseu que aneu? Doncs a fora. Ni parlar-ne és perillós. Això és problema nostre, William. Ho sento, però sóc el més gran i, per tant, el responsable del grup. Us quedareu aquí fins que ens vinguin a buscar. No vull que els zombis us facin mal. I, a més, si ataquen el menjador, com més siguem, millor. Queda clar. Ja ho sabeu, qui vulgui sortir d'aquí dins se les haurà de veure amb mi primer. El que faltava. No en teníem prou amb els zombis, que ara tenim un Bruce Willis. Això no m'agrada gens. No podem passar. Escolta'm bé, sí, hem de buscar un lloc segur. Val més que tornem de seguida al menjador. Allà demanarem ajuda, d'acord? D'acord. Un superordinador que us permet viatjar a un univers virtual per enfrontar-vos a un ésser malèfic que es diu Shanna? Sí. Bé, dit així ja sé que sona una mica estrany. Mira, si vols que aturem aquest atac dels zombis, ens has de deixar a la fàbrica ara mateix. Em sap greu, però no us crec. Us quedareu tots aquí. Molt bé. Canvi de plans, nois. Mentre jo el distrec, tu te'n vas amb la Elita. Tu, Jackie-chan, que potser t'has cregut que ets el que mana aquí, o què? Sí, i ho faig per vosaltres, perquè no us passi res. Doncs potser que no miris tantes pel·lis de William, superherois ens volen de fet escapar! al cap. Jeremy! On us penseu que aneu, Ho sento, però és pel teu bé. Quan surtis d'aquí dins d'una peça m'ho agrairàs. D'una peça. Ja, moltes gràcies. Vaja, genial. No hi ha ningú. Hola, que hi ha algú? Bona nit. Bona nit. Hem rebut una trucada que els estava atacant un grup de... En fi, no han vist pas res estrany o sospitós aquest vespre per aquí, com zombis, morts vivents. Què? No m'he mogut de la caseta en tot el vespre, però jo diria que tot està normal. Segur que és una altra broma d'aquests mocosos. Què t'havia dit? Au, va, anem. Gràcies i bona nit. Jeremy, sóc jo. Ja sou a la fàbrica? No, encara no. Aquest pallasso d'en William no ens deixa sortir d'aquí. D'acord, a veure què hi puc fer.
Ei, Jim, ja t'han explicat això dels zombis? Quin disbarat, eh? Mira! Oh! Em sembla que per aquí no sortirem pas. Digues, Yumi. Es pot saber què feu, Ulrich? Jo ja fa hores que sóc aquí, a la fàbrica. Que no t'ho han dit? Hi ha un congrés de morts vivents aquí. Busco la manera de fer arribar la Elite a la fàbrica, però la cosa no pinta gaire bé. D'acord, vés amb compte. Hi ha zombis per tot arreu del col·legi. Ei, és el Kiwi! Mireu! M'ha trobat! Veus com no és tan estúpid com dius? Quin gosset més maco que tinc! Ei! Vigila amb el teu gos, Ot! Era el passadís abans que la Tamigui es convertís en zombi! No, no el Vinga, toquis! menut! Ah! Kiwi! Però què et passa? No, el Xana! William, de pressa! Hem de lligar l'Ot! Correu! Tens algun pla? Sí, però no sé si t'agradarà gaire. O sigui que, segons tu, el Kiwi està posseït per aquest Xana. Sí, però ara, gràcies a tu, és aquí dins i ens pot mossegar. I a més, estem envoltats per un exèrcit de zombis. Si abans ens haguessis deixat sortir, això no hauria passat. Encara no ho has entès. Si t'hagués deixat sortir, ara series un zombi. N'estic tip d'aquesta ximpleria de la fàbrica del superordinador. Estàs a punt? Sóc aquí, zombis! Vinga, idiotes vivents, va! Zombis, zombis! Obriu la porta, sóc jo, la Sissi! Ei, obriu la porta! No sóc una zombi, obriu! Ens enganya. Demostra-ho. Estic subscrita a belleses i encara dormo amb el meu osset de drap, el Ninin. Això no demostra que siguis tu, només que ets una freuma. Obriu la porta si no voleu que us escanyi, colla d'idiotes! Obre, no hi ha dubte que és ella. Corre! És ara o mai! Perquè et recordis de mi. Va, correu, hem d'anar a la fàbrica. Entreu als escàners i iniciaré el procés de virtualització. Molt bé, noies, comença el ball. Transfereixo la Yumi. Transfereixo la Elita. Escanejo la Yumi. Escanejo la Elita. Virtualització. I el superplat. Vaja, vas millorant, Jeremy. Aviat ens el trobarem a sota. Molt bé, espavileu i vigileu amb les sorpreses. Què fan ara? Jo apostaria que es preparen per l'atac final. Tranquil·la. Torre activada a la vista. No! També hi ha crancs a la vista!
El Xana sap el que es fa. Volia que tu vinguessis a l'Ioko, però amb la mínima companyia possible. Per això el Kiwi ha mossegat l'Ot, però ni a tu ni a mi. Aneu al compte! El problema és que el Xana ja no em necessita, ara. Què vols dir? Us heu d'afanyar a desactivar-la. Si em converteixo en un zombi no podré iniciar el tornem al passat i no vull ni pensar com podem acabar. Preparada? Som-hi, doncs. Mirarem de passar-los per entre les potes. És un suïcidi! Si no ho aconsegueixes, la Lilith s'haurà d'enfrontar sola a la Medusa! Nois, ha arribat l'hora. Ai, em sembla que... Ens estan atrapant! Confio que sapigueu què feu! Sí, jo també, Jeremy. Agafo el ventall! Corre! Ara! Maleïda llagasta. Haurem d'anar a peu. Vigila, Sissi! No t'aturis! Deixa per mi! Va, no t'aturis! I ara què? Jeremy, la torre ha desaparegut! Potser ens hem equivocat de lloc. No, la torre és davant vostra, la veig a la pantalla! Tens raó, Jeremy. És aquí al davant. Com hi arribarem? Miraré de portar-li amb telecinesi. Que ets boja? Si no surt bé, la Lilith caurà al mar digital! Tens una idea millor? Jo confio en la Yumi. Yumi! Yumi! Darrere teu!
del Xana! No, Yumi, no! No puc entendre ni això. Sí, què n'opines de la decisió del teu pare de fer un intercanvi amb un col·legi anglès? Als nostres lectors els interessa. Ah, mira, estimada Millie, el vostre diari no n'ha tingut mai cap de lector. I a més, al col·legi ningú n'ha de fer res del copinillo. Entesos? Au, anem. És estúpida, no la suporto. Mira, és veritat que té un caràcter difícil, però en el fons jo diria que la Sissy t'aprecia molt. Té raó. Estic segura que pot ser molt valenta i una gran persona, també. Quan s'ho proposa, esclar. Què? Sí, mai s'arriba a conèixer les persones al 100%, Nice.